Dia 14, resolent problemes de selectivitat. Exercici 1. Considereu les matrius A, B i C. Apartat A. Raoneu que la matriu B és invertible i després calculeu B inversa. Apartat B. Calculeu la matriu X que satisfà la igualtat A més BX és igual CA. En aquest primer apartat ens demanen que fem la matriu A inversa de la matriu B i que comprovem si n'hi ha. Per comprovar si n'hi ha, el que hem de mirar és la fórmula d'aquesta matriu inversa. Per fer la matriu inversa hem de fer la matriu adjunta de la matriu transposada de B i dividir-la pel determinant. Si dividim pel determinant, l'únic que pot impossibilitar que no hi hagi inversa és que aquest determinant sigui 0, perquè dividir entre 0 és impossible. Per tant, calculem el determinant d'aquesta matriu, 1 per 0 menys 1 per 1, que dona menys 1. Com que és diferent de 0, sí que pot haver-hi inversa. Comencem, doncs. Aquí, a sota hi haurà un menys 1, i a sobre haurem de fer l'adjunta de la matriu transposada. La matriu transposada vol dir canviar, és a dir, girar amb la diagonal. En aquest cas, com que és una matriu simètrica, no es gira. L'adjunta haurem de tenir en compte els signes i fer l'adjunt en cada punt i canviar de signe. En aquest cas, en el primer cas, tatxem la fila i la columna i per tant ens quedarà 0. En aquest cas, tatxarem la fila i la columna i serà l'1 negatiu, aquí igual, i aquí ens quedarà l'1 normal. Per tant, la matriu, el segon apartat ens demana que calculem aquesta equació matricial. Per fer una equació matricial, el primer que hem de fer és aïllar la incògnita, que és la x. Aquesta matriu passa a l'altra banda restant, perquè està sumant, i en aquest cas ara haurem de fer multiplicar la matriu inversa i aquí també multiplicar la matriu inversa. Aquestes dues s'eliminaran i, per tant, per calcular aquesta x, haurem de fer aquesta operació d'aquí, amb la matriu inversa i aquesta. Ja per acabar de resoldre el problema, el que fem són les operacions amb les tres matrius de l'enunciat i la matriu inversa. Primer fem la multiplicació, la primera fila i la primera columna. 5 per 2, 10. 1 per 3 menys 3, per tant 7. 5 per 1, 5, 4 per 1, 4, per tant 9, 0 per això res, per tant menys 21, i 7 per 4, 28. En aquesta matriu, ara li hem de restar la A, per tant serà 7, 9, menys 21, 28, i li restem 2, 1, menys 3 i 4. Per tant, obtenim 5, 8, menys 18 i 24. Aquesta és la matriu d'aquí dintre. I això ara ho hem de multiplicar per la inversa. Si fem aquesta multiplicació de files i columnes, en aquest cas serà menys 18, 24, i aquí 23, i menys... Demà, integrar aquest és el resultat de l'equació matricial.